Pavelló de la Plana és un dels principals coliseus del bàsquet de Badalona. Avui ens citem amb dues de les persones més importants de la història del círcul catòlic, en Josep Xicart i l'Enric Campos. Un com a entrenador i l'altre com a jugador, van formar part d'aquella plantilla del círcul que va aconseguir l'ascens a primera divisió l'any 1973. Després de 40 anys d'aquella increïble gesta, la recordem amb dos dels seus principals protagonistes. Comencem! Aquí estem tots. Molt bé. Moment, aquesta perquè... em tindràs que donar una fotocòpia, eh? Bueno, però... bueno, ja la farem. Ja la farem. Jo era de la penya, jo sempre he sigut... Bueno, havia jugat a la penya, en el júnior i tal, i llavors va haver-hi un conveni o una... Ell s'ho podrà explicar millor perquè jo era molt jove i no m'enterava d'aquella cosa. Vam vindre un parell de jugadors o tres del joventut a reforçar quan vam pujar a segon, de tercer a segon. Entre ells el Ricard Horta, que va ser un pilar importantíssim a la pujada, que s'ha de reconèixer que el Ricard Horta i el Juan Costa van ser dos elements primordials que feien bullir aquest pavelló. La temporada següent a l'ascens, Josep Xicart va deixar la banqueta per tornar a la penya. Enric Campos va continuar com a jugador, però una circumstància concreta li impedia entrenar amb regularitat. Van agafar i, bueno, i... El que passa que jo en aquella època estava al servei militar i entrenava molt poc. Tens un ull, eh? Sí. Podia entrenar molt poc, però bueno, l'equip em sembla que va augmentar almenys un dia d'entreno més. Sí, i entrenaven molts dies al migdia. Sí. Cosa que a mi m'impedia continuar entrenant, perquè esclar... Vas deixar el circuit per això, per els horaris, no? Perquè a part tenies un altre treball, a banda del... Sí, jo treballava... amb una entitat bancària i no vaig poder deixar la feina. Però, llavors, era incompatible totalment. Et remunerava més, suposo, de la feina que no pas del... No, és que era una cosa segura i l'altra... I l'altra, doncs, ja m'explicaràs. Et podien despedir a mitja temporada. Era un equip, i ara torna a ser una mica com abans, eh? Sí. Que el que et cobrava més aquella època era en Sainz, al Madrid, 2 milions de pessetes. L'entrenador, eh? A l'any. No, Sainz, sí. Dos Sainz. I jo vaig demanar el mateix que en Lolo Sainz. Ah, sí? Sí. Vaig dir, home, si haig de deixar la feina, clar, doncs vull cobrar com el que més. Perquè jo treballaré més que en Lolo Sainz. Jo treballaré de matí i tarda, matí i tarda, cada dia. I et van dir que no. Van dir que si estava boig. I llavors vam trencar i vaig tornar al joventut, llavors. Però tu vas tornar al joventut, sí, això? Sí, tornar... no, això no me'n recordo. Hi havia en Meléndez, i en Lluís, l'entrenador, i en Meléndez i jo entrenàvem al júnior. El júnior que hi havia amb el Margall... Jo sempre he dit que he tingut molta sort amb els entrenadors que he tingut. A mi també. Però és que, cuidado, és que jo he tingut el Meléndez, he tingut amb ell. El Manel Comas. L'Aito, el Kucharski, el Buscató. En la penya. O sigui, jo he tingut molt de sort. Molt, el millor. No, és veritat. Ja, I bueno, és un record que porto sempre. Bueno, parlarem tu, que dic que l'any que veu estar primera, tema... Bueno, ja m'ho explico, que les condicions potser no eren les més adequades per un club de primera divisió. Li pregunto una mica com subvencionàveu, com suplíeu el fet aquest dels desplaçaments i tot el cost econòmic que suposa bueno, estar a primera divisió? Aviam, a primera hi havia uns jugadors que eren professionals de veritat. O sigui, estava Lorenzo Alocen, el joventut va fitxar, no eren els mateixos que vam estar en segona, va haver-hi una meitat. Hi havia, la veritat és que hi havia un mecenes, que n'hem parlat abans. Era el Dani Fernández. El Dani Fernández era el que...
era tots el dia de cobro anaven al despatx de casa seva, al carrer Balmes, hi havia cua. Sí, sí, sí. Sí, però bueno, sense Dani Fernández no s'hagués pogut entendre potser que deixi del cercle. I Valveri Homes també ja t'ho he dit, molt important, Tallada, el president, el Falcó, Agustí Falcó, que era el president de l'entitat. Sí, però no, aquest no va col·laborar. Ja. En Tallada sí que potser li va repercutir molt el negoci. I no només en quant a l'aspecte econòmic, sinó de recolzament de... Ah, sí, no. De recolzament. Entrega't molt. I després, quan nosaltres ja no estàvem, després van haver-hi gent com a l'Antoja, com gent que van intentar mantindre la primera divisió, però els va ser impossible. Va ser impossible. Va arribar un moment que ja no es podia més. No es podia aguantar econòmicament. I van vendre l'equip al de Santa Coloma. Van vendre la plaça, diguem. Però tot i això, el Círcul, o sigui, després del vostre ascens va ser... Molts anys. Va ser Aito, va ser un estany... I va jugar la Copa Cora. Sí, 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 sí. No sé, va dir els seus moments d'èxit. Club de referència. Jo volia que el Círcul, aquest pas que vam fer tan important, deixés una empremta i que es consolidés en un pavelló. Que quedés un pavelló, finalment. I això no es va poder aconseguir. Es van arribar a tenir ja el terreny per fer aquest pavelló, adquirit ja. I l'Ajuntament va posar tantes traves, no sé si hi havia una mà negra darrere o el que sigui, que no es va poder. Ara, això és la part negativa, però vam disfrutar com a nanos. Ah, sí. Ara, l'any que vam pujar, ja t'ho ha dit ell, que nosaltres, bueno, estava l'Espanyol, l'Hospitalet, Santa Coloma, la de Mar, no? Havien dos o tres de València, però bueno, teníem un equip... Hi ha una anècdota molt bona. Jo un dia vaig demanar a la Junta que em rebessin, perquè jo em volia queixar que hi havia massa triomfalisme, i això contagiava els jugadors i no era profitós. I vaig allà, i abans que em diguessin parlar, em dic, mira, ja ho sé que ens vens a demanar que veig, i em van donar 25.000 peles. I dic, doncs no, jo no venia, això. Però gràcies. O sigui, a tu et tenien com molt de respecte, no? Tu eres com una mica el cap visible d'aquell equip. Home, jo ho faria gratis. A mi em van donar, cada mes em donaven un tant, però jo ho hauria fet gratis. I l'any següent també ho hauria fet gratis. Però jo li vaig dir, dic, jo puc venir com a professional o com a boig pel bàsquet. Jo crec que a vosaltres us interessa que vingui com a boig pel bàsquet. I què vols? Bé, vull aquests jugadors que tenim, més un americà. Res més. I em van dir que no. I com a professional, igual com a Lolo Seny, 2 milions de peles. Però amb ells van acabar fitxant un americà. Van fer el que tu vas dir. Sí, que si no, no haguessin aguantat. No, perquè tots els equips tenien... No es podia. Tots els equips tenien un americà... En aquella època els americans suposo que estaven molt per sobre del nivell que ells. A més, agafaven tots els rebots. Si no el tenies, anaves coix. Jo penso que, per exemple, no sé si ell opina el mateix, per exemple, els jugadors nacionals ara ens costa... Bueno, no podríem jugar el que és ara això, però els... Varios jugadors americans que van vindre en aquella època encara podrien jugar ara a lo que és l'ACB. El Cugram encara jugaria. El Cugram, el Frank Costello, el Charles Thomas... Aquells encara serien ara jugadors importants. Els nacionals eren molt altra època. Els americans feien més de 2 metres. I eren potents. Aquí un jugador que fes més de 2 metres era escanyolit i corria malament. Estava descompensat. Anava així, això. No estava tan professionalitzat com ara. Però ara hi ha la preparació física... Ara veus nanos de 2,10 metres, que els veig jo moltes vegades aquí, que juguen amb els juniors, són compensats, caminen bé i corren bé. Per exemple, el cas de Vitoria va fitxar un americà que era el Wester, que era policia a Nova York, devia fer 2,4, ho van imaginar, fibrat, en aquella època, doncs clar, si haguessin jugat contra nosaltres i nosaltres no haguessin tingut un costel o tal, no calia ni que comencéssim a partir. I dieu que hi havia molt producte nacional,
preguntar si hi havia en aquella plantilla molts jugadors d'aquí de la ciutat de Badalona. Bueno, sí. Jo sóc de Badalona. El Josep Maria Vilera de Badalona, el Olear, en Jordi Vil, en Guifre Gol, en Pere Sunyol. Sí. Pere Sunyol, jugador important també en l'ascens, de Badalona. No solament del Cep, sinó que podria dir de la Joventut. I de la Joventut, i del Sant Josep. A nivell mediàtic, nosaltres aquí posàvem molt més espectadors que pagaven, em sembla. Que pagaven per entrar? Pagaven i estava ple. Això ara no ho aconseguiries amb un EVA. No. I amb un LED. Si fas una campanya que vas líder, que fons pallisses a tothom, tot això, la gent em parla cada dia i diu, sí, anirem, diumenge quan ets aquí, anem a Santa Coloma, doncs també vindrem. Però ara no aconseguiries. Jo penso que els clubs ACB, sincerament, els hi falta una mica d'imaginació, de moure's, de sortir dels pavillons i anar als llocs que juga la gent, a les escoles, promocionar una mica més. Carnets, són circuits molt tan campos. Ho fan? Ja m'agradaria veure'ls. Jo fan que hi ha molts que busquen a veure... Jugadors? Bons? No, jugadors bons sí que hi ha que busquen. No. No, no. Espectadors, vull dir, que intentin... No, jugadors ja ho sé, jugadors, clar, i és que ho tenen que fer. Molts scouting. Scoutings i tot això, sí. Ara, tenen la capacitat per sortir, no els que estan a lo millor, sinó... Aquí a Badalona quants equips deuen haver-hi? Doncs l'altre dia, amb els del Bloc del Bressol, vam estar, em van convidar, i vam comptar que juguen uns més de 2.000 o 3.000 nanos a bàsquet aquí. Això es tradueix a les grades de l'Olimpí? No. Els hi donen alguna licència perquè vagin a les grades de l'Olimpí? Tampoc. Que no anirien 2.000? Segur. Però que podien anar 200 o 300 més? Segur. Els nostres protagonistes ens condueixen fins a la seu del Círcul Catòlic, situada a la plaça de la Vila, al costat de l'edifici de l'Ajuntament. A la sala principal del círcul estan exposats tots els trofeus que les diverses seccions de l'entitat han aconseguit al llarg de la història. D'entre tots aquests premis s'hi destaquen els que l'equip de bàsquet del círcul va aconseguir durant la dècada dels 70 i dels 80. Tant en Josep Xicart com l'Enric Campos coincideixen en que el Círcul Catòlic va ser un dels principals actius d'aquesta passió pel bàsquet que es viu a Badalona. I el Manuel Comas vam estar dos anys i vam estar dos anys que no vam perdre cap partit, tercera divisió. Vam perdre les finals. Quan vam anar a jugar contra altres equips, era el bàsquet Badalona, que la història del bàsquet a Badalona, no és que li degui alguna cosa, però... Anava lligada amb el Círcul Catòlic i després el Manuel Comas va ser el seu inici aquí a Badalona. Jo vaig estar dos anys a la seva ordre, m'ho vaig passar de conya també. Ben defensat també bastant, però jo penso que el círcul va ser com un cop de sortida a les defenses agressives, va ser, no sé com dir-te. Sí, era l'estil del círcul, sí. Venia per Joanet Canals, per tu. També. Joanet Canals, per tu. Molt important. Per gent molt important que el bàsquet de Badalona els hi deu. I després, doncs clar, l'Aito i el Comas ho van ensalçar a... Li van pujar un esglaó quant a professionalisme, però la idea aquella del bàsquet defensiu, de força, d'ajudes, jo no defensava gaire, però em vaig fotre un part de defensar amb ells i amb el Manel Comas, impressionant. Nosaltres vam tindre, aquí a Badalona va haver-hi com un caldo de cultiu molt important en els anys 70 i això, que jo penso que encara, bueno, ara es manté i es multiplica perquè ara... Et dic que hi ha més practicants que abans. Però penso que aquell caldo de cultiu que moltes persones com el Josep i tot van posar, Badalona va ajudar molt a l'esbranzir del bàsquet. Tenia 12 anys, m'anava a veure l'entrenador del primer equip amb la bossa. Esperava que fossin 9 perquè em diguessin, mira, nano, equipa't. I jo anava allà i no tocava la bola, no va passar mai res, però és igual, jo feia el partit amb ell i tenia 12 anys.
Per acabar, dos històrics del círcul envien un missatge al club i a la plantilla actual, que lluita per pujar a Primera Catalana. Voldria que fos un èxit la temporada i que pugessin de categoria, perquè on estan més bé és la categoria que van perdre fa dues temporades, que era la de Primera Catalana. Em sembla que és el lloc que s'hi toca estar, però això no depèn de... Depèn de moltes coses, perquè de pedrera ja en pugen, però no sempre són bons i aptes per jugar a categories superiors. Els esportius que siguin, que continuïn en aquesta feina de tindre bastants i molts equips que tenen en competició i que cada dissabte i cada diumenge continuïn amb la il·lusió que tenen d'anar als partits i tot això. Que jo sé que, perquè segueixo el bàsquet, que el círcul ho fa molt bé això. I ara tenen una directiva que estan molt ben... i estan buscant pistes per tot arreu, juguen al Màgic, juguen a dalt, i aquest és el camí, i el de pujar o això, el temps ho dirà i tot això. Ja fa 40 anys que el Círcul Catòlic es va fer un lloc a l'elit del bàsquet espanyol. A l'actualitat, el club competeix a Segona Catalana i compta amb 19 equips de bàsquet. Sembla impossible que el Círcul pugui tornar a reeditar les gestes aconseguides sota la direcció de Josep Xicart, Manel Comas o Laito. Tot i així, els badalonins sempre tindran presents aquelles tardes de glòria viscudes en un pavelló de la Plana ple a vessar. Fou aleshores quan Badalona començà a convertir-se en el que és, el bressol del basquetbol.